L'equip juvenil femení de l'handbol Banyoles va tancar la seva participació a la Copa Federació amb una derrota ajustada per 31 a 32 davant del Club Handbol Vilanova i la Geltrú en el partit disputat aquest dissabte al Pavelló de la Draga. Amb aquest resultat, les de Joan Congost es queden fora de les semifinals de la competició. Les banyolines afrontaven aquesta darrera jornada de la competició a la tercera posició, empatades a dos punts amb les del Garraf i sense opcions d'atrapar el Sant Cugat, que ha acabat en el primer lloc. Banyoles i Vilanova, doncs, jugaven en aquest partit la segona plaça i, de retruc, el bitllet per a les semifinals amb cert avantatge per les visitants, que tenien una millor diferència de gols i, per tant, en feien prou amb un empat a la Draga. La igualtat entre els dos equips a la classificació es va reflectir també damunt del parquet i els 60 minuts van transcórrer amb un equilibri constant i diferències mínimes en el marcador. Va començar bé el conjunt entrenat per Joan Congost, que va dominar el marcador durant bona part del primer temps i que a 10 minuts del descans guanyava per 12 a 10. Tanmateix, l'equip costaner va aconseguir empatar i a partir d'aquí es va succeir un intercanvi de gols que deixava el resultat amb 17 a 18 a la mitja part. Un marcador elevat que obligava l'equip que es volgués endur el triomf a ajustar la seva defensa. Tant Banyoles com Vilanova es van aplicar al darrere en els segons 30 minuts, però la igualtat no va desaparèixer i la incertesa del resultat es va mantenir fins al final, en què les visitants van estar més encertades per endur-se el triomf per 31 a 32. D'aquesta manera, el juvenil femení del Banyoles tanca una temporada en la que la Lliga regular ha acabat a mitja taula al grup B de primera catalana.